Democràcia i Llibertat és una coalició electoral que es fa per presentar-se en aquestes eleccions a nivell de l'Estat, no? I ens presentem amb una coalició Convergència, amb Demòcrates per Catalunya i amb reagrupament, és a dir, que ens presentem tres partits amb una coalició que en diem Democràcia i Llibertat. Això és per persistir, això què farem? Bueno, això jo crec que és el que hem de decidir nosaltres a partir del mes de març o abril, quan toqui fer aquest congrés, de decidir quin és el futur de Convergència i amb qui nosaltres volem coaligar-se per anar a eleccions de futur. Jo crec que l'espai és un espai molt, molt important pel país, molt important, i per tant no hem de suprimir aquest espai, no hem de canviar d'espai, l'espai polític és aquest, i hem de veure com ho fem per desenganxar-se d'una història que ens dificulta molt les coses. És a dir, no ens enganyem, tot el que ha passat amb el cas Pujol ens afecta d'una manera molt dura i ens crea molts problemes en ocasions per la imatge pública que volem tenir com a partit. Jo soc dels que reivindico el paper de Convergència, jo soc dels que estic orgullós d'haver estat a Convergència, d'haver ajudat a Convergència, però hem de veure quina força li donem cara al futur en aquesta formació. Demòcrates per primera vegada es presentarà com a partit polític coaligat, en aquest cas en Convergència, a les eleccions del 20 de desembre. I ho fem per una proposta tant d'un partit com de l'altre, temporal i puntual, però ho fem per tres motius. Un primer, perquè pensem que el 20 de desembre havia de ser una continuïtat del 27 de setembre, en el sentit de dir, si el 27 de setembre el nostre projecte de país es va explicar als catalans i catalanes, el 20 de desembre és un projecte de país que es vol explicar a la resta de l'estat espanyol i dir, som aquí. Vam treure molt bon resultat, tenim un calendari i un full de ruta a complir, però no volem no tractar-nos amb l'estat espanyol. Sempre hem volgut tractar-nos d'una manera diferent, de tu a tu, i per això ens presentem el 20 de desembre. Una altra raó molt important és per donar visibilitat a Demòcrates. Demòcrates és un partit que neix de l'excisió, de la ruptura amb Unió Democràtica, i una gran part de les persones que avui conformen Demòcrates són provinents d'Unió Democràtica. Jo, per exemple, portava 30 anys a Unió Democràtica i per mi el tema nacional va ser el que em va fer caure del cavall i dir fins aquí hem arribat i no pot ser que després de 5 anys de tot el que hem viscut el meu partit, que l'any 31 era independentista, ara s'hagi convertit en un no sabem ben bé què, perquè no es mullava, no donava la cara i només posava com a solució terceres vies que hem vist que no han sigut solució. Per tant, aquesta és una raó important de dir no som Unió, som diferents al pensament de la Unió d'avui, però hem recollit les essències de la Unió Democràtica del 31 perquè el seu discurs el volem nostre, perquè és el nostre, que és un discurs nacionalista i un discurs humanista, de pensar en la persona, en la comunitat, de treballar pel país que volem i adaptant aquella ideologia al segle XXI. Per això ens presentem i també per donar suport, com ho vam fer el 27 de setembre, al president Mas, que per nosaltres és la persona que ha donat la cara, que ha sacrificat el seu paper en la política, ell mateix es despedeix d'aquí un any i mig, s'acomiada, quan és prou jove com per poder continuar, i en canvi ho ha fet tot pensant si els catalans i catalanes el 11 de setembre del 2012 van sortir al carrer i van dir volem una Catalunya diferent i jo em vaig posar al seu costat, vaig dir vull estar al vostre costat i vull liderar-ho. Doncs nosaltres volem, en aquest sentit, donar suport al president Mas.